Avui coneixerem a la Rània i el Rufus, dos gats ben diferents però inseparables. La Rània, elegant i observadora, sempre atenta a cada detall, com si el món fos un trencaclosques per resoldre. El Rufus, en canvi, és curiós i impulsiu, un gat que primer salta i després pensa. Tots dos viuen amb l'Aleix i l'Aina, una parella jove que els estima amb bogeria. A casa seva, els gats ho tenen tot: coixins tous, finestres amb bones vistes i racons per amagar-se. Però, per molt còmode que sigui la llar, si ets un gat inquiet, sempre hi ha alguna aventura esperant. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb la Rània per explicar-vos les aventures de la Rània i el Rufus. Ens acompanyeu? Aquella nit tot era tranquil. L'Aleix i l'Aina dormien i la casa estava en silenci. Només se sentia el suau tic-tac del rellotge i de tant en tant el miol distret d'en Rufus, mentre jugava amb una boleta de paper. La Rània, estirada a la prestatgeria, observava el Rufus. Sabia que, quan el seu amic es posava així, inquiet i juganer, acabaven enmig d'algun embolic. I, efectivament, el Rufus es va aturar en sec. Havia notat alguna cosa. Amb pas sigilós es va acostar a la paret del passadís. La Rània es va aixecar i va obrir bé els ulls. El Rufus va posar la cua rígida. Allà, just al costat de la prestatgeria, hi havia una porta que mai havien vist. Era petita, de fusta antiga, amb un pom daurat que brillava sota la llum de la lluna. La Rània es va aixecar d'un salt i s'hi va apropar. Això era molt estrany. A casa seva coneixia cada racó i aquella porta senzillament no l'havia vist mai. Els dos gats es van mirar. El Rufus va alçar una poteta i va donar un copet a la porta. Clic! La porta es va obrir lentament i darrere d'ella només hi havia foscor. La Rània es va quedar quieta. No li agradaven les coses inesperades. Era una gata pacient, d'aquelles que estudien cada situació abans de fer el següent pas. En canvi, en Rufus no s'ho va pensar gaire. Amb la cua ben alta i les orelles endavant es va endinsar sense dubtar-ho. La Rània era més reticent, però al final el va seguir. La porta es va tancar suaument darrere i, de sobte, ja no estaven a casa. Al seu voltant s'estenia una enorme biblioteca, plena de prestatgeries altíssimes, llibres de totes mides i llums tènues que penjaven del sostre com estrelles en miniatures. Però el més estrany no eren els llibres, sinó que alguns flotaven. Sí, flotaven. Llibres que es desplaçaven sols, pàgines que giraven com si una mà invisible els estigués llegint. En Rufus va fer uns ulls com taronges i, sense pensar-s'ho, va fer un salt per atrapar-ne un. Però just quan estava a punt de tocar-lo, el llibre va esquivar-lo. La Rània es va quedar immòbil, analitzant-ho tot. No entenia què estava passant, però sabia que res d'allò era normal. De sobte, un suau miau va ressonar en la foscor. Els dos gats van girar el cap de cop. Assegut damunt d'un llibre obert hi havia un tercer gat. Era un gat vell, de pelatge gris i ulls brillants. Els mirava amb un somriure felí, com si els hagués estat esperant. El Rufus estava desconcertat. La Rània, en canvi, va fixar-se en cada detall. El terra de la biblioteca estava ple de petjades de gat, com si molts altres felins hi haguessin passat abans. Qui era aquell gat misteriós? On havien anat a parar?
Això ho descobrirem en el pròxim capítol. Seguiu-nos en les aventures del Rufus i la Rània.